28 de setembre del 2015, 8 del matí. Ha escrutat el 100% de la votació d'ahir, Junts pel Sí acaparen un 89% dels vots, obtenint així una majoria absoluta aclaparadora mai vista fins a dia d'avui a Catalunya. Primeres declaracions de dirigents polítics. Mas exultant, Duran i Lleida discret, Rajoy inquiet i Oriol Junqueras salta d'alegria al Parlament. Catalunya sencera surt al carrer per exigir la sortida immediata d'Espanya i sol·licita l'entrada dels països catalans a la Unió Europea. França, Alemanya, Grècia i Itàlia, els primers en fer declaracions, recolzen la validesa de les eleccions i feliciten a la formació de Junts pel Sí. Una hisenda pròpia, augment d'un 20% en les pensions dels jubilats i pujada en un 25% dels pressupostos de sanitat, educació i protecció social seran les primeres actuacions del Junts per Sí derivades de les votacions d'ahir, 27 de setembre. El temps. Catalunya, València i Illes Balears llueix el sol. Centre i sud d'Espanya, núvols i tempestes. Ho dèiem en titulars, però no, encara no hi som. El 27 de setembre et demanem el teu vot. És important. D'això en depèn el futur de tot Catalunya. I el futur de Catalunya depèn de tu. Fes-ho possible. Perquè vols que els diners de Catalunya es quedin a Catalunya? Vota Junts pel Sí. És ara o mai. Tots hi guanyem. Junts pel Sí i directes cap al futur.